Preparats? 3, 2, 1... És una bogeria! Jo soc Meyon i benvinguts al meu canal. Vale, o sigui, vaig a presentar el vídeo ja d'una vegada perquè en tot el dia que no he gravat encara cap introducció perquè estava esperant arribar en aquest moment aquí. Llavors, en el vídeo d'avui gravaré el TBR, la pila de lectures de llibres que he escollit per seguir els 5 reptes de BookTik, que comença el 2 d'agost i durarà fins al 8 d'agost. El que passa és que ho faré des d'un lloc diferent, no des de la meva llibreria normal, i és perquè em va tocar un cap de setmana a Andorra i justament ha coincidit aquest cap de setmana. A més, la meva parella té una feina aquí a Andorra i de tant en tant pugem, és fotògraf, llavors hem aprofitat. I avui, justament el lloc on estem, no és un lloc que em va tocar en el sorteig, sinó és un lloc on ell li toca treballar, i aprofitarem, i ja que ha de fer les fotos, ens quedarem aquí a dormir. Després us faré un house tour mentre us vaig ensenyant els llibres que he escollit per cada repte, però és una passada. O sigui, avui al matí hem arribat com a les 8 a Andorra, ens hem llevat super d'hora, no sé si faig gaires ulleres, espero que no, i que el vídeo surti prou decent, però estic bastant cansada ara mateix. Hem passat el matí a una farmàcia on ell havia de fer fotos i hem estat allà a la farmàcia fent fotos de productes, fent fotos de l'establiment, perquè es veu que havien fet reformes i estaven actualitzant la pàgina web, també estan fent venda online i volien fotografies per tot el que és xarxes o pàgines web. I després hem anat a dinar. Ens havien fet una llista de restaurants als que volíem anar durant aquests dies d'Andorra, però aquest ens ha sorprès moltíssim, no ens ho esperàvem gens. El menú super econòmic i estava tot boníssim. Està situat a Sant Julià de Lòria, al costat d'Andorra la Vella. I després de dinar he aprofitat, ja que era a Andorra, i que és dijous, un dia entre setmana, que l'editorial Trotalibros està oberta, i he anat a fer una visita al Jan i per fi ens hem pogut desvirtualitzar. I ja que he pujat, he aprofitat i en lloc d'enviar per correus la caixa de bibliòfil BookTik al Jan, he aprofitat que ens veiem en persona i li he pogut donar i l'ha obert allà mateix. Us deixo per aquí el clip del vídeo del seu unboxing. Vale. Bueno, de moment sabem que està ben tancat. Sense pressió, Estic una mica pressionat. Això vol dir que venen ben embolicats i que venen segurs. Oh, Ja patia. ja veig el logo. La Merci. benzina... Ve tot segur, Patia que vingués arrugat. BookTik és una botiga de llibres vintage online amb un club de lectura d'estiu que pretén ser, durant una setmana a l'any, un moment per prioritzar la lectura. Merci. T'ha quedat supermaco. Com que sí que t'agrada el cafè, si podràs fer els teus cafès amb una altra tassa. M'estic fent famós per la meva tassa. Oh, m'encanta. He pogut veure en primícia el nou títol que surt aquest setembre, que segurament quan publiqui aquest vídeo ell ja haurà fet l'estrena per xarxes i ja l'haurà anunciat. I, o sigui, em sembla una passada, una currada el que està fent, o sigui, molt valor per fer una cosa així, però li desitjo el millor perquè ho fa amb tanta passió que és que estic segura que serà tot un èxit. Hem estat una estona fent un cafè, xerrant, i al final, o sigui, moltíssimes gràcies, Jan. O sigui, m'enduc 2 títols seus. Els he hagut de deixar al cotxe perquè ens hem pujat aquí, perquè és que no hi ha accés, o sigui, us ensenyo un segon la ruta. O sigui, el cotxe puja per aquí. Jo no sé com, un 4x4, o sigui, amb el nostre era impossible. Llavors hem hagut de deixar algunes coses al cotxe, hem pujat només el que necessitàvem per aquesta nit i he deixat els llibres per si de cas al cotxe, però ja us els ensenyaré.
I només he portat els 4 llibres perquè no podia portar tantes coses que us vull ensenyar avui. Així doncs, que comença el vídeo. Ensenyo l'espai en el que ens estarem aquesta nit, o sigui, moltíssimes gràcies a Andorra Info perquè és una passada. O sigui que si podeu fer una escapadeta aquí, és que realment ho ensenyaré perquè mira, surto de la cabanya. Estem sols en tot això. Sols. O sigui que si passa alguna cosa aquesta nit, no tenim a ningú. Aquí a l'hivern està ple de neu i això són pistes d'esquí. I ens estarem aquí dins. Allà hi ha una terrasseta. Ens estarem aquí dins. Vale, o sigui, Joan, no em matis quan vegis aquest vídeo. M'ha dit que no toqui res perquè ha de fer fotos de l'interior, però és que necessito fer això, o sigui... Oh, que toques! Vale, espero que se'n vegi bé, però és que vull que es vegi allò. O sigui, quina passada! I res, us ensenyaré els llibres que he escollit. Són aquests 4, n'he escollit 4, ja veurem si seré capaç de llegir 4 llibres en una setmana. Però bé, el primer llibre que compleix el primer repte és, espero que ho deixaré aquí, un llibre adaptat al cinema o en sèrie, i el llibre que he escollit que tinc des de fa temps, bueno, com tots aquests d'aquí, que per això està BookTik, no? Per aconseguir fer baixar la pila de llibres pendents, doncs és El conte de la serventa, de Margaret Atwood, publicat per Quaderns Crema i traduït per Xavier Pàmies. O sigui, aquest any, no sé què està passant, que tots els llibres que estic llegint estan traduïts per Xavier Pàmies, que és el traductor de Seny i Sentiment, de Harry Potter, per exemple, i de grans autors de literatura universal. Llavors, aquesta és la primera lectura que he escollit. És, de fet, el més gruixut, la resta són molt més prims. Tot i així, en una setmana és molt. Espero aconseguir-ho. I aquesta és la part de dalt, o sigui, hi ha un llit allà i un llit allà. I des d'aquí gravaré el segon repte, i és llegir un llibre d'un autor o una autora catalana. I jo em feia molt respecte quan vaig fer la tria d'aquest llibre, perquè pensava que era un clàssic que tothom havia llegit, i jo encara el tenia pendent. He llegit Jardí vora el mar, Mirall trencat, i sí,
em faltava llegir el gran clàssic de Mercè Rodoreda, que és La plaça del Diamant. A més, tinc aquesta edició antiga, antiguíssima. És que en segon, mireu les pàgines com estan. És que el tracto amb molt de carinyo. I res, és un llibre que he heredat. En una mudança em van dir si em volia quedar uns quants llibres. I jo doncs vaig dir que sí. I un d'ells era aquest, i quan el vaig veure és que no m'ho podia creure. I des de llavors que el tinc a casa i encara no l'he llegit, n'he trobat el moment i vaig dir, doncs l'haig de llegir durant aquesta setmana de BookTik. I és que em vaig sorprendre moltíssim perquè quan vaig anunciar BookTik i vaig començar a publicar els reptes i us vau començar doncs, a apuntar BookTik i a penjar les vostres propostes de lectures, aquells llibres que teníeu pendents des de feia anys, doncs molts vam coincidir i heu escollit també La plaça del Diamant i jo és que em vaig al·lucinar perquè pensava que era de les poques persones que quedaven encara sense haver llegit La plaça del Diamant i em va fer moltíssima il·lusió, així que serà genial perquè durant aquesta setmana el podrem anar comentant. He tornat a entrar i abans de gravar l'altre repte em prepararé un te ben calent perquè a fora comença a fer bastant fred. A més, trobo que la cuina d'aquesta cabanya és una preciositat. El meu somni de viure en una cabanya al mig del bosc, a l'estil cottagecore, aquest cap de setmana s'ha fet realitat. I el millor és que hi ha tés de tot tipus i d'aquí a Andorra mateix, de proximitat i de gustos diferents que no havia provat mai. Jo voto per fer els vermuts literaris a partir del setembre aquí dalt, amb la Marta i la Misha. Seria tan idíl·lic. Voleu veure les vistes? Segurs? El següent repte, espero que s'escolti bé, el següent repte és escollir un llibre ambientat a un lloc on voldries anar i l'elecció d'aquest llibre en part en té culpa de Marta, de Mare de Llibres, perquè hi ha molts llocs on voldria anar ara mateix. Sé que en el primer vídeo vaig dir París, perquè París és que hi he estat vivint un any, però és que hi seguiria vivint sempre i tornaria, i és que hi penso tornar quan tot amb el Covid millori. La primera cosa que faré serà agafar un vol a París i poder tornar a passejar pels seus carrers, prendre vi i menjar una baguette amb formatge al Sena amb amics o amb la meva parella, o sigui, em mor de ganes de repetir. Això ho trobo molt a faltar, però a banda de París, una de les altres ciutats on vaig estar fa molts anys i que em va robar el cor d'Itàlia és Venècia. I fa poc, justament, l'editorial Jo Llibre em va enviar aquesta novetat juvenil. El cabell no hi ha manera, Un segon, heu vist allò? Vale, aquí no puc gravar, ja m'ha sabit. Doncs fa poc l'editorial Jo Llibre em va enviar aquesta nova novetat, Aqua Alta, de Cinta Arassa, il·lustrat per Dàlia Villon, i és un llibre ambientat a Venècia i que té un fort missatge sobre el canvi climàtic, sobre cuidar medi ambient, o sigui, molt, molt important actualment, ara que estem en crisi climàtica, que aquest estiu no poden d'haver incendis, que comença a haver-hi sequeres en llocs del món, o sigui, trobo que és un llibre amb un missatge molt important i molt necessari, a banda, doncs, això, que està ambientat a Venècia
i que segur doncs, que a molts ens transportarà a aquesta ciutat que tant ens agrada. El següent repte és llegir un llibre que tinguis des de fa més d'un any i com us he dit quan estava aquí dalt, el llibre que fa més d'un any que tinc és La plaça del diamant. Així que, en aquest cas, repetiré repte, per tant llegeixo 4 llibres en lloc de 5. Tot i així, trobo que 4 són molts. I per últim, l'últim repte és llegir un llibre que et faci sortir de la teva zona de confort i tot i que he llegit poesia bastant fa un any, ara fa molt temps que no llegeixo i tot i així la poesia tampoc és que sigui un gènere amb el que em senti molt còmoda i al que estigui molt acostumada. Jo soc molt més de llegir narrativa de ficció, sobretot, de tant en tant també de no ficció i assaig. I per això el quart llibre que llegiré durant aquesta setmana és Vermell de Rússia, de la Míriam Cano, un recull de poemes que és molt breu, en part també l'he escollit perquè és això, la poesia és un gènere que m'agrada llegir-lo a poc o bé llegir-lo prou ràpid i rellegir-lo i tornar a aquells poemes que realment m'han agradat i analitzar per què m'han agradat. Llavors vaig decidir, ja que volia llegir poesia, fer-ho amb el poemari que tinc pendent perquè en tinc més breu i a més la Míriam Cano no n'he llegit res seu, però la segueixo per xarxes, l'he vist recitar i és que m'encanta el que fa i volia poder-la llegir finalment, així doncs aprofitaré aquesta setmana i la llegiré. I res, per acabar, repeteixo el lloc perquè és el racó que més m'ha agradat. A més, entra un sol ara per aquí al darrere i m'escalfa l'esquena, que vull aprofitar-lo perquè m'han dit que aquí a la nit farà bastant fred, per tant s'ha d'aprofitar l'escalforeta que hi ha ara. O sigui, el pobre mòbil ja no pot més. L'haig de carregar. I fins aquí el vídeo. Aquestes són les 4 lectures que he escollit. M'agradaria acabar el vídeo dient que, o sigui, moltíssimes gràcies a tots els que us heu apuntat des de l'inici sense saber en què consistiria del tot BookTik, que vau confiar en el projecte des del minut 0 i moltíssimes gràcies també a totes les persones que heu donat suport al projecte comprant una caixeta BookTik. No sabeu la il·lusió que em fa veure els vostres unboxings, veure com rebeu la tassa, els punts de llibres, no sabeu la feinada que va ser trobar la forma de poder-los fer possibles, de poder-los encarregar, preparar tot el paquet i que ho poguéssiu comprar per un preu prou econòmic, ja que ja gastem tots prou en llibres. I ara que ja he gravat la pila de llibres que llegiré durant la setmana de BookTik, vaig a buscar el Joan, que està fent fotos, i així veiem la posta de sol junts. Està super lluny! És una passada de debò poder estar per aquí tot sols, sense ningú més, i saber que un cop hem estat caminant per aquí, tenim a 4 passes la cabanya on dormirem aquesta nit. Bé, tot i que segueix sent molt idíl·lic, venir aquí a dormir treballant no és el mateix que venir de vacances, i cada petita passa que fèiem, tallàvem tall de formatge, a primer plat, segon, havíem de fer fotografies i vídeos de cada cosa.
Tot i així, poder viure aquesta experiència, gravar el TBR de Booktic aquí dins, ha sigut una passada, així que moltíssimes gràcies a Andorra Info per aquesta feina i aquesta experiència que ha sigut preciosa.